En una classe de dret, dos estudiants van preguntar al professor com es regulaven els matrimonis a Catalunya al segle XIX i si existia algun procediment legal previ. El professor els va explicar que, efectivament, abans de casar-se era habitual signar els anomenats capítols matrimonials, documents notarials on es pactaven les condicions econòmiques del matrimoni. Per il·lustrar-ho, els va posar com a exemple real el cas de Francisco Armengol i Bordes i les seves germanes, de Sabadell, entre 1845 i 1851. Els estudiants van preguntar què establien exactament aquests capítols. El professor els va comentar que, per exemple, Maria de la Mercè Armengol, l'any 1847, va rebre una dot de 280 lliures moneda catalana, incloent roba i mobles, i que el seu marit li va concedir una donació addicional de 400 lliures. A més, es va preveure una pensió de 100 lliures anuals en cas que quedés vídua sense descendència. Interessats per la resta de la família, els estudiants van preguntar també per les seves germanes. El professor va explicar que Elvira Armengol, el 1851, va rebre unes condicions similars, però amb la particularitat que la seva dot estava garantida mitjançant la hipoteca d'una casa a Sabadell, assegurant així els seus drets econòmics per tota la vida. Pel que fa a Eulàlia Armengol, va rebre una dot considerablement més elevada, de 600 lliures. I també es va establir que conservaria els seus béns en cas de dissolució del matrimoni o de defunció. Davant d'aquestes explicacions, els estudiants van preguntar qui s'encarregava de gestionar aquestes dotacions. El professor els va informar que va ser Francisco Armengol i Bordes qui, com a germà dotador, es va ocupar d'assegurar el lliurament de les dots seguint els testaments i acords familiars. Finalment, van voler saber si hi havia altres aspectes legals destacats. El professor va respondre que, efectivament, els capítols incloïen juraments, renúncies als beneficis legals pels menors d'edat i clàusules estrictes per garantir les successions. Aquests documents, va concloure, reflectien molt clarament com les famílies burgeses catalanes del segle XIX planificaven amb gran detall tant la protecció del patrimoni com els drets econòmics de les dones.